El Temple del Cel. El temple es va construir entre els anys 1406 i 1420. Està situat dins d'un parc de 1.700 metres de llarg per 1.600 metres d'ample, de 272 hectàrees envoltats per un mur. En el seu interior hi ha els edificis que constitueixen el Temple del Cel. La gent va al parc a ballar, a fer tai-chi, a fer ioga, a cantar. El parc està ple d'arbres centenaris i xiprers de més de 500 anys. Un xiprer de més de 500 anys. El temple representa l'univers. Es va situar en el punt per on creien que passa l'eix vertical que uneix la terra amb el cel. L'emperador hi anava 2 vegades a l'any a sol·licitar bones collites. El temple de la pregària per la bona collita és el lloc de culte més famós de la Xina. Està damunt d'una triple terrassa circular. Planta circular de 30 metres de diàmetre i 38 metres d'altura. Té una triple coberta. És una obra mestra de l'arquitectura tradicional. Hi ha 28 columnes de fusta d'un llaurer endèmic al Tibet i Yunnan que arriba a fer 40 metres d'altura i 1 metre de diàmetre. És molt dens i resistent al pas del temps. Les 4 columnes centrals representen les 4 estacions de l'any. Les 12 columnes del primer cercle representen els 12 mesos de l'any. Les 12 columnes del cercle extern representen les 12 hores. En els següents vídeos veurem temes interessants de la Xina.